demanem la presència a l'escenari del director de la Coral Espígol, en Quim Mañós i Balanzó.
Thank you.
quant costa decidir, quant costa decidir, que fa temps, quan anem sola, perquè m'ho vas dir. Ei, filla meva, quant costa decidir, quant costa decidir, quant costa decidir. Ella som cara, cara i el somriu, que vols més que amb la panxa, si amb la cara t'ho dir. Ja fa temps, quan anem sola, perquè m'ho vas dir. Ei, filla meva, quant costa decidir. Si de bé desgranyes, de festejar. Ei, moreneta, que més pots tu desitjar, que més pots tu desitjar, que més pots tu desitjar.
per la coral Espigó. A continuació, donem pas a la segona part, on totes dues associacions es fusionaran i ens oferiran tres obres interpretades conjuntament. En primer lloc, la coral Espigó i el metall i percussió de la Unió Musical de Yalo ens interpretaran el cant final de cançó d'amor i de guerra, sarsuela d'un tinentí Rafael Martínez Bach, lletra de Lluís Capdevila i Víctor Mora, adaptació coral de Joan Casas i instrumentació per a banda de Vicent Mengual. Sense més preàmbuls, demanem la presència del director de la Unió Musical de Yalo, en Vicent Mengual Caudeli. Thank you.
Finalitzarem amb Els Miserables, obra de Claude Michel Schönberg, arranjament d'Isabel Tormo. De nou demanem la presència del director de la Unió Musical de Yalo, en Vicent Mengual Caudeli. Thank you.
Thank you.
Així mateix, volem aprofitar aquest moment per acomiadar-nos del nostre director, en Vicent Mengual Caudet. Donar-te les gràcies pel treball que ha realitzat la banda durant aquests 2 anys que has estat amb nosaltres. Et desitgem que el teu camí professional siga molt llarg i ple d'èxit, allà on el destí et porti. No oblides mai que casa nostra és casa teua. Gràcies, Vicent. I ara sí, per finalitzar aquest concert de coral i banda, escoltarem de nou Evocació Pirineu. Esperem que hagin gaudit una vegada més a la nostra música. Moltes gràcies per assistir, bona música i avant la UMA. Estem amb Quim Mañós, director de la coral Espígol. Què s'ha fet? Doncs s'ha fet un concert entre una banda i una coral, uns de Barcelona, que som nosaltres, la coral Espígol, i la banda de Hielo, i bueno, ha estat una experiència realment interessant perquè nosaltres no hem cantat mai en cap banda. Evidentment els instruments són molt diferents, on és la veu humana, i a més, després de 3 dies d'estar per aquí, doncs, de sortida, cada any fem amb la coral Espígol, fem una mica de sortida a un lloc o altre, perquè va molt bé això per travar també l'amistat amb la gent, i és una experiència sempre interessant en altres llocs, no? I jo penso que el que s'ha fet aquí ha estat una cosa molt maca. Per quin motiu s'ha fet? Concretament, sempre busquem algun lloc, alguna coral d'algun lloc, no sé, de País Basc o d'on sigui, no? Hem estat a Burgos, hem estat a Mallorca, hem estat a l'Alguer, i en aquest cas ha estat gràcies a una companya de la coral, que coneix, és família, vaja, de persones d'aquí, d'un trompeta d'aquí, són cosins, i bueno, ella em va dir això, que hi havia aquesta banda, que seria una cosa maca, interessant, vam posar-nos en contacte amb el Vicent, i mira, i hem lligat les coses una mica per compartir el concert. Com va sorgir la idea? Doncs així, sí, la idea va sortir d'aquesta manera, a través de la Marta, aquesta companya, que ens va fer aquest contacte. Bé, moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts. Molt bé, gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.